La Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés, Universitat Ramon Llull, té la missió de servir a la societat en la formació de professionals compromesos. Els futurs professionals de l'educació social i del treball social es convertiran en persones clau per a la cohesió social, la integració i el desenvolupament, tant personal com comunitari. L'educació social i el treball social són estudis molt vocacionals. Són professionals compromesos amb la millora del seu entorn proper, que creuen en el treball en equip i que es formen per acompanyar les persones que passen per situacions complicades. Vaig escollir la carrera perquè d'alguna manera volia sentir que amb la meva feina estava portant alguna cosa bona a la societat i el que més m'encaixava entre totes les idees que vaig veure va ser educació social. I bé, vaig agafar aquesta carrera perquè sempre havia tingut intenció d'ajudar les persones tot el que pogués. Vinculada a la Fundació Pere Tarrés i a la Universitat Ramon Llull, la Facultat Pere Tarrés compta amb 27 anys d'història, sent la primera escola d'assistents socials i la primera a oferir el grau en Educació Social a Espanya. El nostre model educatiu presta atenció personalitzada a l'estudiant, així com a la seva preparació tant en el coneixement de les realitats socials i les seves causes, com en les pràctiques d'intervenció social. La facultat ofereix formació en grups reduïts, amb acompanyament tutorial durant els 4 cursos, amb docents altament qualificats acadèmicament i professionalment, ja que compta amb un nombrós grup de professionals en actiu. Oferim 395 centres de pràctiques, amb més de 170 entitats de reconegut prestigi en l'àmbit social. L'elevat nombre d'hores de pràctiques, la possibilitat de mobilitat internacional i la possibilitat de realitzar un itinerari d'especialització i de cursar la doble titulació en Educació Social i Treball Social fan que els nostres estudiants tinguin un índex força elevat d'inserció laboral. La facultat té un vincle de pràctiques amb unes entitats molt bones que si realment aprofites les pràctiques pots trobar feina i a la vista està que en totes les pràctiques que he fet he sortit amb feina. Segons el rànquing CID, es tracta de la millor facultat de treball social d'Espanya i la número 49 a Europa. Fes amb nosaltres de la teva vocació la teva professió. Jo sóc social, i tu? Jo sóc social, i tu? Jo sóc social, i tu?